D'aquí a dues setmanes, milions d'espanyols estaran pendents del que cantin els nins de Sant Ildefons. Mentrestant, les administracions de loteria s'omplen de gent a la recerca d'un poc de sort. I aquest cap de setmana llarg de Pont, a més, hi ha hagut compres grosses de dècims. Molts de turistes nacionals han aprofitat per aconseguir loteria d'aquí i alguns ho han fet amb les butxaques carregades per endur-se'n el mateix número i repartir-lo entre amics i familiars. Somos de Miranda de Ebro, Burgos. Hemos comprado 33 décimos porque hemos venido a pasar el puente en casa de unos amigos y bueno, pues allí nos han pedido a todos un poco lotería. A ver si cae. Empezó uno y acabaron por 33, o sea que... I a l'hora de triar número n'hi ha que entren pels ulls. La corazonada cuando veo el número, el que más me gusta, ese es el que cojo. D'altres que acaben en aquell número que diuen té sort. El 7 y el 5 más o menos. Però al final el que volem és que toqui. Porque luego cuando lo compras es cuando toca. Igual que els que són a Madrid pel Pont, que tampoc no perden l'oportunitat d'endur-se la loteria de la que és l'administració que més premis ha repartit en la història de la grossa de Nadal. Cues quilomètriques de fins a 3 hores i mitja davant Doña Manolita. 2 hores i media. ¿Y por qué Doña Manolita y no otros? Bueno, por la tradición que hay. No hemos venido a pasar 4 días y del avión derecho aquí. Ahora mismo acabo de comprar 14 décimos. Entonces, está el premio aquí, está más caro que el agua. Qui sap si qualsevol d'aquests números és el premiat amb els 400.000 euros al dècim el pròxim dia 22.